Rafael Nadal arriba a l'Hotel Intercontinental de París generant, òbviament, gran expectació. Dins l'esperen els seus homes de confiança per explicar-li com anirà la festa. A la sala privada l'esperen la seva al·lota Maria Francisca, els seus familiars i amics. Els telèfons, ja ho veus, fan fum. L'entrada de l'heptacampió, com ha de ser, és triomfal. Nadal no descuida el físic ni un instant. Cola zero per veure. La seva germana, Maribel, a la fi, pot xerrar una estona amb ell. Els concos, Miquel Àngel i Toni, es mantenen en un discret segon pla. Nadal comença la ronda de salutacions al personal. És hora de celebracions i brindis. Sebastià, el pare, brinda ja per l'Australian Open de l'any que ve. És el brindis del seu equip més proper, però clar, hi falta ell. Entre tots, el rescaten el segrest en segons es miri. I toca nou brindis, el bo, amb el més gran.